sabeu allò d'en Sayonji? Sí, ja m'ho han dit, però què coi va fer? De debò que l'han... Kiyoshi Sayonji, curs superior, expulsat. Quin tros de conya. Provocar un duel per fer realitat el seu desig de tenir la núvia de la Rosa sense el consentiment de la fi del món. La seva impertinència no té límit. Ja m'imaginava que un dia d'aquests ho intentaria, però que ho hagi fet de debò no és gens estrany per algú com ell. Sí, i al final s'ha convertit en el pallasso del Consell d'Estudiants. No t'amoïnis. Tan aviat com pugui, intentaré que la teva expulsió sigui anul·lada. Gràcies. Em sap greu, però vull demanar-te un altre favor. És el diari que intercanviaves amb la Jimenilla? Ho entenc. Estigues tranquil. Ja me n'encarregaré de donar-li personalment. Ho sento. He estat una molèstia per tu fins al final. No et preocupis. Al cap i a la fi som bons amics. El més important per la Nanami. Si la closca de l'ou no es trenca, el pollet morirà sense haver nascut. Nosaltres som el pollet. L'ou és el món. Si la closca de l'ou no es trenca, nosaltres morirem sense haver nascut. Trenquem la closca del món. Trenquem la closca del món per revolucionar el món. Hem rebut una nova carta de la fi del món. El dia del pròxim duel arribarà aviat. Si anem per ordre, el següent combat és el teu torn, oi, Toga? Sí, però en Toga encara no s'ha recuperat de les seves ferides. Jo el substituiré. No, tu no podràs guanyar l'Autena. Aquest cop hi lluitaré jo i us demostraré que aquesta vegada la puc guanyar. M'hi enfrontaré jo, sisplau, Juri, no t'hi fiquis. Aquest assumpte no és cosa teva. Què? Ei, vosaltres, no correu tant. Encara hi ha un altre duelista. Això és impossible. Potser ens estàs dient que a banda de nosaltres i l'Autena a la fi del món ha escollit a una altra persona? Que encara hi ha un altre duelista capaç de participar als combats? És culpa teva que el meu germà estigui ferit. Sens Utena és culpa teva. Què et passa? Per què no dius res? Per què el meu germà havia de prendre mal per algú tan menyspreable com tu? Ho sento, Nanami, si hagués anat més amb compte, sé que no hauria passat res de res. Em sap greu. Em prens per ximple? Per molt que demanis perdó, això no curarà la ferida del meu germà. Nanami! Nanami! Estimat germà. Aquesta ferida no es mereix tant de mullader. A més, el deure d'un cavaller és ajudar una dama en perill. Senyor president del Consell. Si tu estàs bé, jo ja estic ben satisfet. No t'ho perdonaré. No t'ho perdonaré mai de la vida. No cal que t'amoïnis per res. La Nanami només ha perdut els estreps, però sap perfectament que tu no tens la culpa del que ha passat. No té cap importància. Com em pensava. És impossible que una noia es converteixi en un príncep. Què et passa, que estàs tan amoïnada? Què fas posada així? Doncs no em penso moure d'aquí. No puc treure'm del cap que el president del Consell es va fer mal per protegir-me. Voldria saber si físicament es troba bé. La veritat és que això també m'amoïna, i més del que m'agradaria. Crec que, com a mínim, hauria d'anar a veure'l. A més, encara no li he donat les gràcies per salvar-me la vida. Ja ho tinc. No deu ser que estàs afamada? Moltes gràcies, Anshi, però no estic gaire d'humor per posar-me a menjar kakigori ara com ara. Però què... Escolta, què estàs fent? A veure quin nom li posarem a aquest misset. O sigui que abans parlaves amb mi? Senyoreta Utena, miri, una bona pila de roses ha florit fa poc al jardí. No volia anar a fer-li una visita? Jimemilla. Al cap i a la fi no hi ha pas cap mal de portar unes quantes flors a una persona malalta. Gràcies.
Per molts anys, senyoret Toga. Feliç aniversari. Estimat germà, de tot cor et desitjo un aniversari feliç. Nanami, has vist quina fila que fas? Això és pel meu estimat germà. Oh, quin sac de puces. Treu-lo d'aquí ara mateix. Però, mama, jo... Dóna-li el pap al cap, bonica. Espereu un moment. Moltes gràcies, Nanami. Aquest gatet és el millor regal de tots. El meu estimat germà sempre m'abraçava amb dolçor i era tan amable amb mi. I el seu meravellós somriure era tot per mi, però ara... No continuïs així, estimat germà, empitjoraràs la ferida. No passa res, no t'amoïnis. Si no faig una mica d'exercici, deixaré d'estar en forma. Però si et forces massa, has tornat a obrir la ferida. Ah! Para d'una vegada! Vinga, Nanami, no cal que exageris. Para, sisplau. No puc sofrir. Si mai et passés alguna cosa, no sé què faria. Pots estar segura que no li passarà res de dolent al teu germà gran. Sents? Un petó. Vols fer-me un petó, sisplau? Esclar que no, noia. Ja no som uns nens. M'has clavat un ensurt. Bé, ja és hora d'anar a dormir. Bona nit, Nanami. Com? Que el president del Consell no hi és? No, no hi és i tinc entès que avui no havia de venir per aquí. Doncs ja és mala sort. Però si vas a la festa el podràs veure. Una festa? Sí, és aquest vespre a casa del president del Consell. Encara que hagi fet campana, suposo que es deixarà veure a la festa. Feliç aniversari, Toga, per molts anys. Bé, això és de part de totes dues. O sigui que aquesta farsa era una festa d'aniversari? És que no ho sabia? Tu sí? Esclar. Vinga, per què no ens ho dius de seguida? Estic morta d'impaciència. Qui és ell? Quin és el proper duelista? Ei, tranquil·la, que aquesta és la meva festa d'aniversari. Ara que m'ho passo tan bé, com vols que ho esguerri tot posant-me a parlar de la fi del món, Juri? Però el duel està previst per demà al vespre. Pren-t'ho amb calma. Mira, la festa ja està a punt. Hola, m'alegro que hagis vingut. Què portes? No voldria que em malinterpretessis. Només és una visita de cortesia. Com que encara no t'havia donat les gràcies per ajudar-me, he pensat que... Es pot saber què et fa tanta gràcia? Res, perdona. Només pensava que posar una excusa com aquesta ja fa per tu. Que em prens el pèl? No, al contrari, estic molt content que hagis vingut. No t'entenc. Què vols dir amb això? Quina noia més estúpida. Et penses que per portar-li flors podràs fer que et perdoni? Nanami, ja n'hi ha prou, sents? No, germà, tu també tens part de culpa. I ella és l'única responsable de la teva ferida. Què es va passar? No li carreguis les culpes a la senyoreta Utena. Va ser el Sayonji qui va ferir el teu germà. Calla! En el fons, tu tens la culpa de tot. Prou! Què et creus que fas? Mai t'ho deixaré fer. Mai permetré que algú tan detestable com tu tingui el meu germà. Ai, carai. Menteix! Us asseguro que no hi ha res entre el president del Consell i jo.
És culpa meva per haver-la viciat tant. No és que em senti orgullós quan dic això, però la Nanami té el que en diríem el complex del germà gran. Com que ets el millor germà gran del món, qualsevol altre noi per ella és una merda. Amigui, oi? Qui sap? Xerra massa aquell noi. Ara recordo el que va passar en una de les meves festes d'aniversari. La Nanami no tenia cap regal per donar-me, i llavors va anar a buscar un gatet. Un gatet? Sí, i encara que un dia va desaparèixer de sobte, aquell gatet va ser el regal que més em va agradar. Perdona, aquí tens el regal que no t'he pogut donar abans. Ei, para, estigues quiet. Que no t'agraden els gatets? I ara m'agrada molt. Gràcies, és un regal fantàstic. Surt d'aquí, fora! Per favor, Toga, ajuda'm a agafar unes quantes pomes. Sí, però espera't un moment. Però és que sóc petita i no hi arribo. Vinga, germà, ajuda'm. Deixa'm en pau, ara estic jugant amb el gatet. Dolent! Vols parar? Només estava jugant. Però és que... Vés-te'n d'aquí, fora! És culpa teva, per ser una nosa entre el meu germà i jo. El meu germà només és meu i de ningú més. Atura't, Nanami. Estic segur que no t'adones del que estàs fent. No deus pensar sortir-te amb la teva i fugir, oi? Si muntes un escàndol, t'acabaran expulsant de la mateixa manera que en Sayonji. Doncs se me'n dona. Aquesta acadèmia té un seguit de normes que cal respectar. Nanami, dona'm la mà esquerra. Estimat germà. Ho has oblidat, Nanami? L'emblema de la rosa és l'únic senyal que permet lluitar els duels en aquest centre. Ara que la fi del món ha escollit la teva força, demostra el teu poder. Aleshores, això vol dir que la Nanami també era una duelista? Demà a la nit aniràs al Coliseu i acceptaràs aquest duel. Mira, he trobat un gatet abandonat. Quin nom li podem posar? Què et sembla, Tama? Tama, és a dir, joia, és massa vulgar. No hi ha cap nom que sigui més poc habitual? Joia poc habitual? No, així no. No hi ha cap nom que sigui ben elegant? Joia poc habitual, ben elegant? No, així no. No hi ha cap nom que soni bé, que sigui digne i fàcil de recordar? Joia poc habitual, ben elegant, que sona bé, és digne i fàcil de recordar? Ai, prou, no ho suporto més. Si tant t'encaparres a posar-li joia, deixem-ho en joia. Juliano, vine aquí. T'he dit que no li posis noms ridículs. Détail, humain, pour plus,
Et vols batre amb mi tant sí com no? Vosaltres dues sou una nosa. Sempre esteu fent la gara a gara al meu germà i no ho aguanto. Què coi esperes per començar? Oh, roses del noble castell. El poder de déus que dorm al meu interior. Escolta les meves paraules i mostra'ns. El poder per revolucionar el món! Que ràpida! Ara val més que et preparis bé. En aquests 13 anys el més important per mi sempre ha estat el meu germà. Sé tot el que té a veure amb el meu germà. I sens dubte això inclou la seva tècnica amb l'espasa, que ara s'ha convertit en la meva pròpia tècnica. Aquest anell me l'ha donat el meu príncep, i ell serà qui em portarà la victòria. Ho has sentit? Serà el meu príncep qui em portarà la victòria. No ho farà. Ho veus? Ja t'he vençut. T'equivoques, la lluita acaba de començar. Nanami, això no està permès. Les normes diuen que aquell que tingui la rosa despullada perd el combat. Besties, estan samandona. Satura't, Nanami, aquesta lluita no té cap sentit. Defensa! Atureu-vos! És culpa teva, per ser una nosa entre el meu germà i jo. Però, Nanami... Guanyaré, estimat germà. T'ho juro que guanyaré. Encara no he perdut aquest duel. Quina beneita estàs feta. Nanami, no cal que continuïs lluitant. Jo et protegiré. Sempre et protegiré. Estimat germà. Perdona. Ho sento. Perdona. Tranquil·la, Nanami. Ja ha passat tot, germana. M'agrada veure que de tant en tant et portes com un bon germà. Sóc incapaç de quedar-me sense fer res quan una noia pateix. Suposo que és perquè sóc un príncep. Ja tinc totes les dades que necessitava. El poder de Déu serà meu. N'estic segur.
り桐生東河があの僕の王子様なんだろうか。私、やめてくれ。その子は姫宮アンシーという名前の普通の女の子なんだ。私は奴がデュエリストだということを忘れてた。でも私はバラの花嫁です。その意味がお分かりですか、ウテナ様。次回、少女革命ウテナ、優雅に冷酷、その花を摘む者。絶対運命、目視録。